Passem ara al 15è punt de l'ordre del dia, que és la moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre l'economia social i solidària. Presentada pel grup mixt, té la paraula el senyor David Fernández. Gràcies i bon dia. Per defensar la moció sobre economia social i solidària presentada per la CUP, també en relació amb una altra aprovació en aquesta cambra, que va ser el debat de política general, o també a proposta d'aquest grup es va aprovar que s'havia de vertebrar una llei d'economia social i solidària. És veritat que al final són 14 punts. Agrair a tots els grups que han participat, que han fet propostes d'esmenes, a Iniciativa, a Esquerra, al partit dels socialistes de Catalunya i a Convergència i Unió. Són punts que, òbviament, el que volen és blindar i aprofundir en la dinamització de l'economia social i solidària, també, sobretot, en el cooperativisme de treball, en relació a que nosaltres pensem que és el model de futur, el model d'una economia democràtica basada en principis de gestió democràtica, però també que és la que aporta més bones notícies en un context tan difícil com el que tenim. L'any passat el cooperativisme va tancar amb 122 noves empreses cooperatives que van suposar un 3,7% d'augment de l'ocupació, és a dir, el sector que més ocupació ha creat en el conjunt del nostre país. És veritat que dels punts, l'element més central és el punt 7 i el que dedicarem bona part de la nostra intervenció, perquè té un punt de Sant Tornem-hi i de déjà vu i de per què sempre passa el mateix, per què s'intenta mercantilitzar el fet comparatiu, per què s'intenta assimilar-ho a l'empresa ordinària, per què s'intenta unificar criteris i per què s'intenta pervertir i desfigurar allò que des dels fundadors de Rochdale, el 1844, ha definit els principis cooperatius, per què s'intenta empaltar el cooperativisme del fet mercantil i no a la inversa, i perquè també s'intenta pervertir un model tan arrelat a la nostra realitat i a la nostra història. És preocupant l'avantprojecte presentat dimarts pel govern, molt preocupant en el fons i en la forma. En la forma, i apel·lem a tots els grups parlamentaris, perquè el propi sector ha demanat que es retiri la llei. Ahir mateix el president de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya. I en el fons, perquè perverteix i és un torpede a la línia de flotació del cooperativisme des del punt de vista que trenca la gestió democràtica i el principi d'igualtat del cooperativisme, anul·la la natura associativa de democràcia econòmica, restringeix la llibertat d'associació federativa, redueix prerrogatives dels socis comuns en favor de socis inversors, introdueix contra els principis cooperatius internacionals figures no democràtiques com els consellers no socis o l'administrador únic i permet la repartibilitat de fons cooperatius. I això és, òbviament, perillós. La pregunta és què hem après de la crisi i si hem après alguna cosa, què n'hem après? Perquè aquesta llei, més que una llei de cooperatives, és una llei de descooperatives. En tot cas, nosaltres apostem per la cooperació, no per la cooperació, i també és veritat que fem avui una defensa oberta i tancada del cooperativisme, perquè aquest avantprojecte de llei trenca directament les institucions bàsiques, fundacionals del cooperativisme i de llarguíssima tradició legislativa que l'empara des de la llei de bases de la cooperació del 1934. El debat és si avancem o retrocedim. El que cal avui és aprofundir la pluralitat econòmica, la creació de llocs de treball, la solidaritat i el suport mutu i l'arrelament d'una cultura ciutadana democràtica compromesa i participativa. La llei fa tot el contrari. No escolta el sector ni inclús no escolta l'esborrany del Consell Econòmic i Social
que també l'ha criticada, fins i tot el mateix conseller ha reconegut que aquest avantprojecte no arriba amb consens. El dilema sempre és perquè ens carreguem allò que ja funciona i que a més funciona bé. Del que es tracta no és de mercantilitzar el cooperativisme, sinó de cooperativitzar la resta de l'economia, i la pregunta és qui ha d'aprendre d'aquí. El cooperativisme ha d'aprendre ben poc de l'economia convencional. La democràcia i la responsabilitat social la té al seu ADN i a la seva pràctica quotidiana, i qui ha d'aprendre precisament són les lògiques del capital, que no fan balanç social, que no tenen cura i protecció de l'entorn, que no tenen compromís comunitari, que no vertebren relacions laborals justes i que no estan compromeses en la democratització de la societat. En el torn de 3 minuts posterior explicarem les esmenes acceptades, transaccionades o, en el seu cas, rebutjades, però és veritat que el taló de fons d'aquestes 14 propostes és dinamitzar a partir de demà mateix el fet econòmic cooperatiu i avançar cap a un model de democràcia econòmica i social, que haurà de ser necessàriament, i això no és tasca nostra, és tasca del propi sector, haurà de forjar en el futur una nova llei de l'economia social i solidària basada en la recerca del bé comú i la creació i distribució equitativa de la riquesa, en la primacia del treball sobre el capital. En allò que aporta el cooperativisme, el que aporta el cooperativisme no és la primacia del lucre, sinó que el que aporta precisament són valors, i aquest és el valor afegit, valgui la redundància, del cooperativisme. Ho deixo aquí i després continuarem, però apel·lo als grups a que respectin el sector i votin a favor del punt 7. Gràcies. Per defensar les esmenes presentades, té la paraula l'il·lustre senyor Marc Vidal, en nom del grup parlamentari Iniciativa Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Bé, gràcies, senyora presidenta. Nosaltres volem agrair a la CUP que hagi aportat aquesta interpel·lació primer i aquesta moció després, perquè entenem que el tema és un tema que l'havíem tractat poc, de fet l'havíem tractat gens, i és un tema que té la seva transcendència, perquè ens parla d'una qüestió de model, jo crec, sobretot. Parlar de les cooperatives, d'aquest tipus d'empreses, són unes empreses, evidentment, té, jo crec, que dues virtuts, com a mínim. Una primera podria ser pragmàtica i simplement econòmica. Si estem mirant estrictament com s'han defensat de la crisi les diferents empreses, veurem que en un percentatge elevat, les empreses que han optat per ser cooperatives s'han defensat molt millor dels embats econòmics de la crisi, com a mínim pel que fa al manteniment dels llocs de treball i, per tant, al manteniment del teixit productiu, i pel que fa a les condicions amb les que les persones que hi treballen poden seguir-ho fent. Per tant, jo crec que aquest és un element important i essencial. Però, tal com deia, és una qüestió de model, que jo crec que aquí el David ens ho ha situat. No estem parlant només d'una empresa qualsevol, estem parlant d'un model de treball, que en el fons ens porta a un model de societat determinat, o un concepte de model de societat determinat. És a dir, podem treballar per al bé comú amb aquest objectiu, o podem treballar per al negoci i prou. De vegades, sovint, es treballa per les dues coses, ja està bé. Però massa sovint, i per això estem on estem, es treballa només per al negoci. I quan es treballa per al negoci, de vegades s'oblida, primer de tot, el bé comú, però després, com veurem a la posterior moció, de vegades s'oblida els conceptes com comerç, o com indústria, o com fins i tot empresa, perquè es posa per davant el negoci. Doncs bé, la cooperativa és un model, és un model. Bé, aquest model té empreses molt diferents. Considerem que és encertat que en parlem perquè precisament hi ha un avantprojecte que està presentant el govern, que ens parlarà d'aquests diferents models d'empresa, i en el que hi ha alguns, i jo crec que importants, punts de fricció que ja es veurà en el moment en què es parli d'aquesta llei. Perquè jo crec que ens hem de posar d'acord primer en el concepte de què volem dir quan parlem de cooperativa.
Nosaltres hem presentat algunes esmenes que són bàsicament de matisos, entenc, fins i tot d'incorporació d'algun element que pot ser que va una mica més enllà, però no són esmenes de fons, per tant ja anunciem que votarem a favor d'aquesta moció, tot i que teníem algunes reticències en algun dels punts que en tot cas us ho explicaré. En el primer punt no demanem l'exempció total de les empreses cooperatives, sinó deduccions, i aquesta exempció que vagi adreçada a un determinat objectiu d'aquestes empreses, aquelles que van cap a nous models productius més sostenibles o aquells que treballen per als projectes d'emprenedoria social. Al punt 2 no hi hem aportat res de nou. Al punt 3 agraïm que posin en valor la llei d'habitatge que es va fer en el seu moment i alguns dels elements que no estan prou desenvolupats, per tant no hi tenim cap problema. En el punt 4 és una esmena tècnica que presentem que se'ns ha acceptat. Al punt 5 nosaltres parlem de presentar un pla de suport financer a l'economia social impulsat per l'Institut Català de Finances. En el punt 6 parlàvem de l'Institut de la Formació d'Economia Social per no incloure en tots els currículums parlar només d'economia, perquè parlem-ne en aquells que és important, que toca, i no fiquem més coses a l'escola que ja en té prous, diguem-ne. Per tant, ho situàvem molt en una cosa molt tècnica. I a les 7 matisàvem la retirada de la llei. Nosaltres considerem que cal retirar provisionalment l'actual text d'aquest avantprojecte i ho entenem perquè és bo que s'iniciï un procés molt més consensual que el que s'ha fet fins ara per evitar que la nova llei suposi la desaparició d'aquest model que abans estàvem parlant i que sigui una llei que ens serveixi per tots i per totes perquè tingui el consens el més ampli possible. I per últim, i acabo, el punt 13 és un punt nou en el que demanem que hi hagi un pla de govern per l'impuls de l'economia social que també se'ns ha acceptat. Per tant, votarem a favor del total de la moció. Moltes gràcies. En nom del grup parlamentari socialista té la paraula l'il·lustre senyor Juli Fernández. Moltes gràcies, presidenta. Bé, el nostre grup ha presentat dues esmenes amb aquesta moció oportuna, com després intentaré explicar. Una primera que feia referència a la necessitat de revisar el projecte de reforma i l'altra que era un punt addicional, el punt número 13, que parlava d'incorporar un element de la responsabilitat social corporativa que entenc, i així m'ho ha fet arribar el ponent, que fora bo que això es tractés amb una moció a part perquè el seu propi contingut dona per molt més. Però sí que voldria fer una reflexió al voltant d'aquesta moció. Una moció que el nostre grup pensa que és oportuna. I per què dic que és oportuna? Bé, perquè pel nostre grup, com deia abans el senyor Vidal, fora bo tenir clar el concepte d'economia social i solidària. Pel nostre grup, aquest concepte d'economia social i solidària com a mínim ha de tenir 5 principis com a mínim. Primer, ha de primar les persones per sobre del capital. Segon, control democràtic de les decisions. Tercer, principi de solidaritat i responsabilitat. Quart, autonomia de gestió. I cinquena, que els excedents garanteixin la continuïtat de l'entitat i alhora puguin garantir també actuacions d'interès social. Com a mínim aquests 5 principis. Podríem afegir-ne més, segurament. Però penso que és una moció oportuna perquè alhora posa de manifest que venim d'una situació de crisi econòmica molt important des del 2008. I ja sé que algú es pot dir, escolti, vostè ha governat, és veritat. Hem governat aquí i allà també a Madrid i també quan es fan errors es poden assumir, però penso que les qüestions s'han de canviar. I és veritat que en aquest moment estem assistint a un debat polític de canvi de model econòmic i productiu. I estem assistint a una situació on s'aplica la política per canviar segurament models de societat. I això és un error. Un error que cal posar de manifest, venint d'una situació de crisi important, financera, internacional, i que hem vist com les polítiques d'austeritat per si soles no aporten millores al creixement econòmic i sobretot a les desigualtats. Per tant, alguna cosa diferent s'ha de fer. Ja dic, s'ha de fer començant pels que hem governat tant a Madrid com aquí a la Generalitat. Per tant, és veritat que en aquests moments de crisi econòmica
no n'hi ha prou amb l'austeritat. És veritat que alguns governs aprofiten la crisi per intentar, sobretot, fer un canvi de la societat? I és veritat que el que cal en aquest moment més que mai és tornar a fer de la política l'eina per conciliar millor els mercats i les persones. La política com a eina per conciliar millor mercats i persones. En els últims temps estem veient com només conciliem a favor dels mercats i poc a través a favor de les persones. Per tant, cal tornar a recuperar la idea de que la política, més enllà de treballar només pels mercats, també ha de treballar per les persones. El senyor David Fernández deia aquest segurament, l'economia social i solidària segurament ha de ser l'economia del futur. Del futur no ho sé, però que la que hi ha actualment no serà el futur ho tinc molt clar. Ha de ser més equilibrada en tot cas. No n'hi ha prou amb una economia de mercat lliure, perquè ja sabem on ens ha portat. Per tant, cal trobar l'equilibri per fer una economia de mercat lliure, però alhora intentar protegir també la part social d'aquesta component del capitalisme. Jo dic que caldria fer polítiques per humanitzar el capitalisme. O sigui, el capitalisme per si sol segurament que ens ha portat beneficis, però ara cal fer un pas més i humanitzar-lo. Humanitzar-lo vol dir posar-li rostre als números i als mercats, que a vegades no li posem. Per tant, per això deia que el nostre grup creu que aquesta moció és oportuna. I hi ha un punt important que és el que fa referència al punt número 7, que fa referència precisament a la retirada provisional de la llei, de l'avantprojecte de llei de reforma de la llei de cooperatives. Bé, el nostre grup està bàsicament a favor, bàsicament per dos elements. Primer, perquè entenem, per les converses que he tingut amb el sector, que no tothom hi està d'acord, no tothom hi ha participat de la mateixa intensitat i, per tant, cal obrir un procés de debat i reflexió per intentar fer una bona llei que no impliqui cap pas enrere, al contrari, en tot cas, un pas endavant, un pas endavant que ens faciliti aquest nou canvi de model econòmic i productiu. Per això nosaltres defensem que cal retirar-la provisionalment perquè pensem que cal reformar-la, perquè és important tenir una llei potent que s'adapti als nous moments de la situació econòmica i obrir un debat ampli amb els sectors, un debat que tothom s'hi pugui sentir, diguéssim, representat, un debat que no només siguin les grans patronals o les grans entitats que pensen, sinó que participin també les petites cooperatives. Per això penso i acabo, és una moció oportuna, una moció que ve en un moment important, que hi ha un debat al carrer que ens demana als polítics que reflexionem sobre el model econòmic i productiu i, per tant, és una eina que ens ha d'ajudar a buscar punts de consens per intentar, entre tots, humanitzar el capitalisme. Moltes gràcies, presidenta, diputats i diputades. En nom del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya, de la paraula, l'il·lustre senyor Oriol Amorós. Gràcies, senyora presidenta, senyors i senyors diputats. Senyor Fernández, permeti'm en primer lloc que li agraeixi que hagi portat aquesta moció en aquest ple. Ens sembla que és un tema molt important i amb moltes de les coses que vostè ha parlat hi coincidim. La primera, m'agradaria fer una reflexió de caràcter general sobre l'interès de l'economia social i solidària i sobre el moviment cooperatiu en particular. La primera pregunta que ens hem de fer és, són a la societat li interessa a l'administració d'invertir, al govern ha de recolzar el moviment cooperatiu? Segur, segur, i crec que aquest ha de ser un objecte de consens, per molts motius. Hem vist una crisi econòmica a la qual hi hem arribat per l'excés de cobdícia, hem vist que l'interès general està en una altra banda i que, per tant, la construcció del bé comú, el que se'n pot anomenar l'economia del bé comú, és no només una demanda d'aquest sector, sinó sobretot una resposta a l'interès general. Necessitem empreses que posin per davant les persones, per davant del capital, necessitem estendre el funcionament democràtic a tots els àmbits de la nostra vida, necessitem defensar l'autonomia de gestió de les pròpies persones que treballen i empenyen aquestes empreses, defensem també la necessitat de potenciar la continuïtat de les mateixes i també, per tant, la continuïtat del seu capital. A més, amb resultats, ens ha demostrat, s'ha dit aquí, que han resistit millor a la crisi, que han creat més llocs de treball que d'altres formes d'empreses, que han resultat més perdurables, en definitiva, que han demostrat una major resiliència als canvis. La globalització és un vent molt fort que arrasa, l'excés de cobdícia ha empenyut aquest vent, les formes de l'economia social i solidària són resguards de les persones en una economia globalitzada
on el vent hi bufa i molt fort. Per tant, hem d'apostar per l'economia social, ha d'haver-hi un canvi pel canvi de paradigma econòmic, pel valor afegit que suposa en arrelament dels projectes productius, pel valor afegit del coneixement. Aquell treballador que fa una feina manual en una empresa mercantil té el coneixement de la feina manual i prou. El que fa la mateixa feina en una empresa cooperativa té a més coneixement de gestió, té a més capacitat de presa de decisions, té a més una formació extra, no només en empresarial, sinó també en ciutadania. El valor afegit que suposa el seu major arrelament al territori, les cooperatives es deslocalitzen molt menys. Per tant, estem d'acord en la majoria de punts d'aquesta moció, en el sentit de que cal donar eines de suport a aquest model. En millora de l'agilitat, en la creació i el creixement, hem de recolzar intensament el creixement del moviment cooperatiu i, per tant, ens hem de preguntar també en aquells àmbits en què no creix per què això passa i no podem esquivar aquesta pregunta. En els àmbits, per exemple, productius molt intensius en capital, el sector industrial particularment, per què no hi creix el moviment cooperatiu? És clar que existeixen experiències reeixides, estic pensant en l'empresa Molmatrix, per exemple, no? Però també hem tingut fracassos sonats. Algun trauma important per dificultat d'accés al finançament? Cas Ecotècnia. Per tant, aquesta pregunta també l'hem de respondre. També l'hem de respondre, aquesta pregunta. I crec que no la podem esquivar. Crec que la pregunta de per què al moviment cooperatiu li costa més créixer en determinats àmbits i arribar a més finançament per tenir més capital, l'hem de respondre. La resposta ha de ser desvirtuar el model? En absolut. En contra. Hi ha aspectes d'aquest projecte de llei que podrien induir en aquest camí? Té raó, senyor Fernández. I nosaltres en aquests aspectes del projecte de llei no hi estem d'acord. La resposta ha de ser esquivem el debat o el fem? Perquè al final, després d'un procés de participació o d'opinió, etc., aquest Parlament té alguna responsabilitat. I aquest Parlament haurà d'acabar debatent-ho. Per tant, nosaltres sí que pensem que ha d'haver-hi el debat en aquest Parlament sobre la llei de cooperatives. Entre d'altres coses, perquè que es fes una nova llei és una demanda molt estesa del sector. I efectivament, hi ha una part del sector que li agrada aquest projecte de llei, hi ha una part important del sector que l'escoltem amb molt d'interès i que té raó amb algunes de les coses que diu i tindrà el nostre suport, que no està d'acord amb aquest projecte de llei. La resposta no és no fem el debat, la resposta és fem-lo. Per tant, nosaltres, que donarem suport a gairebé tota la moció, li he de dir que no donarem suport al punt 7, perquè sí que volem que es faci aquest debat. I que en aquest debat tenim molt clar doncs, que aspectes com el vot ponderat en funció del capital aportat no hi estem d'acord, i tenim molt clar doncs, que les cooperatives es creïn en dues persones és un canvi del model que, vaja, almenys exigeix una certa explicació i una certa reflexió, i estem d'acord que el procés sigui el més obert, participat i escoltant a totes les veus. I de les esmenes que li hem presentat, ja només em queden 10 segons per esmentar-les, només dir-li que en la línia de moltes de les coses que vostè ha dit afegim un punt, que és el dels prescriptors. És molt important que els serveis d'ocupació de tots els municipis, que tots els agents de desenvolupament local, coneguin bé el món cooperatiu, perquè em sembla que no és així. Hi ha molta gent que va demanar, vull crear una empresa, poques vegades se li diu, escolti, per què no pensa en una cooperativa? I per tant això ha de canviar. Per això vàrem impulsar el pacte d'estabilitat d'aquest Parlament, que es recuperés el programa Aracop. En nom del grup parlamentari de Convergència i Unió té la paraula l'il·lustre senyor David Bonvehí. Gràcies, presidenta, diputats, diputades. Començar també per agrair al grup de la CUP doncs, que presentés aquesta interpel·lació i després doncs, aquesta moció. Veiem que és un tema arrel del debat que aquí ja està ben, doncs és un tema interessant i nosaltres agafant les paraules que acabava el portaveu d'Esquerra Republicana també ens agradaria que aquest debat sobre les cooperatives i aquest debat més ampli sobre l'economia social doncs es fes en aquest Parlament i per tant ja anuncio que al punt 7 tampoc no hi donarem suport, doncs entenem que malgrat que en aquesta moció que avui veiem, ja veiem que el grup proposant defensa un model que no és ben bé el nostre, ja també ho anunciem, doncs entenem que serà bo debatre-ho en aquest Parlament
i per tant nosaltres sí que som partidaris, com ja suposen, doncs, que es tramiti aquesta llei de cooperatives i que entre tots, a partir dels diferents models, doncs, decidim si s'ha d'introduir alguns canvis en l'actual llei de cooperatives o no. Nosaltres entenem que aquest projecte de llei de cooperatives, que ja el deuen haver llegit, doncs és un projecte de llei que respecta tots els principis cooperatius fundacionals, però sí que és veritat que aquests principis fundacionals del cooperativisme nosaltres intentem que es puguin conjugar, doncs, amb l'establiment d'un cert règim flexible que obri un ventall de possibilitats i permeti a cada cooperativa, mitjançant les seves decisions, mitjançant la seva autogestió, la seva autonomia, doncs pugui adaptar el seu règim de funcionament a la seva realitat i a les seves necessitats. Al no tramitar aquesta llei, com vostès demanen, en el punt 7è, implicaria limitar la capacitat de decisió i actuació de les cooperatives catalanes per tal d'adaptar-se en els temps actuals i, per tant, també seria, en certa manera, trair l'esperit de molt del sector cooperatiu que ja fa anys que demana una reforma de la llei de cooperatives. Tampoc no podem donar suport al punt 6b, ja que no podem restituir, entenem, un organisme que va ser suprimit fa 4 anys pel tripartit. Ara crear novament o tornar a crear l'Institut de Formació de l'Economia Social, entenem que no seria lògic en aquests moments que estem vivint. Si bé que sí que votarem a favor del punt 6a, que hem transaccionat amb vostès en el sentit que s'introduixin mòduls i accions de sensibilització i de formació en economia social i solidària a tot l'àmbit de l'ensenyament. També, i ara vaig dient tot el que no estem d'acord, però també estem d'acord amb moltes coses, però manifestar el nostre vot contrari al punt 3a, ja que en l'actual llei de cooperatives ja es poden constituir cooperatives en règim de cessió d'ús pels socis, i que aquest projecte de llei, quan ha estat analitzat per la Federació de Cooperatives d'Habitatge, doncs no s'hi va fer cap proposta de redactat diferent del que hi ha en el projecte. I també agraïm si finalment s'incorpora el punt 3b, que és una esmena nostra en el sentit que es garanteixi que amb el nou pla de l'habitatge s'incloguin doncs, noves fórmules d'accés a l'habitatge accessible, com les tinències intermèdies. Tampoc no donarem suport al punt 5è per efectes merament pressupostaris i tenint en compte que el Departament d'Empresa i Ocupació ja actualment dona suport per facilitar l'accés al finançament tant dels autònoms com de les microempreses i de les petites i mitjanes empreses del sector del comerç aquí a Catalunya. Aquest fons d'avals es va constituir l'any 2012 amb un fons de garantia específic al sí de l'ICF de 10 milions d'euros. Per això, tot ho dit, però no treu transcendència en els punts que nosaltres veiem que sí que podem donar suport en aquesta moció, que és una moció que, com veu i dic, malgrat es desprèn que vostès defensen un model de cooperatives diferent que el nostre, sí que nosaltres ens hi hem volgut submergir perquè creiem en un model cooperatiu i enteníem doncs, que valia la pena que la majoria dels punts doncs, hi podíem arribar a acords i arribéssim. Donarem suport a la majoria de punts, com ho he dit, començant pel punt primer, perquè sobretot també entenem que cal promoure la creació de noves cooperatives i, en certa manera, referma la tasca que està fent el projecte ARACOOP i el mateix govern. El punt segon també el veiem clar, que ve a assegurar la col·laboració entre els poders públics i l'economia social i solidària. També a favor del punt 4, que ve a posicionar l'economia social i solidària com a un motor de desenvolupament local. També que es modifiqui el marc de contractació per incorporar clàusules de caràcter social i ambiental. També hem arribat a una transacció en el punt 8è en el sentit de crear un fons per donar suport a la creació de noves cooperatives dotat amb els fons de liquidació o transformació de cooperatives. I en el punt 11è també hem incorporat una esmena que sembla que serà acceptada en què s'estableix una línia d'ajuts per tal de subvencionar els interessos dels préstecs que els socis treballadors puguin necessitar per les seves cooperatives. El punt 9 i 10è doncs, també donem el nostre suport i, senyor Fernández, ens trobarem en el debat, esperem, ideològic, de la nova llei de cooperatives. Moltes gràcies. Per fixar la seva posició, té la paraula, en nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, l'il·lustre senyor José Antonio Coto.
Señora presidenta, señoras y señores diputados, señores de la CUP, ustedes nos presentan una moción trampa. Una moción que, bajo el nombre de apoyo a las cooperativas, lo que pretenden en verdad es poner las bases para que en Cataluña se instaure un sistema de comunas socialistas. Señores de la CUP, sean valientes, den la cara, digan por su nombre lo que quieren y no utilicen eufemismos. No llamen como social, colectivo y democrático lo que es autárquico, desfasado y provoca miseria. Ustedes proponen en esta moción acabar con la libertad de que las personas puedan constituirse en el tipo de sociedad que quieran, con un objetivo final que es acabar con las empresas. Ustedes, con esta moción de comunas socialistas bajo el nombre de cooperativas, disfrazadas de adjetivos como social, colectivo o democrático, nos pretenden mostrar el espejismo del socialismo utópico para acabar pasando a la dictadura del proletariado, que en el siglo XXI, con ustedes como líderes, la CUP es más bien la dictadura de la chancleta. Ustedes hacen con las cooperativas como la Alemania del Este hacía con la palabra democracia, que se definía como República Democrática Alemana cuando era todo menos democrática. Aunque en su caso, su dictadura de la chancleta se parecería más a la República Democrática del Congo en tiempos de Patricio Lumumba. Ustedes, la CUP, los dictadores de la chancleta, se pasan el día pontificando diciendo que todo va mal, que todo está fatal. Pero fíjese, no conozco ningún caso de nadie que vive en Miami y que se juegue la vida en una balsa para ir a vivir a Cuba. Como tampoco se conoce de ningún caso de alemán del oeste que saltara el muro de Berlín para ir a la Alemania del Este y eso que nadie se lo impedía. O como tampoco se conocen a coreanos del sur que quieran ir a vivir a Corea del Norte. En definitiva, ustedes quieren acabar con la libertad de empresa, quieren acabar con la diversidad, quieren acabar con la cultura del esfuerzo, es decir, quieren acabar con el progreso, cuando paradójicamente ustedes se denominan a sí mismos como progresistas. El Partido Popular Catalán creemos en el modelo de cooperativas, en la unión de capital y trabajo como forma de constituir una actividad económica. Las cooperativas en Cataluña representan 4.000 millones de euros. Hay 100.000 agricultores vinculados a cooperativas agrarias que han visto mejorada su situación de forma considerable en los últimos 2 años gracias a la defensa que han hecho de sus intereses el exministro de Agricultura, señor Díaz Cañete, en el seno de la Unión Europea. En Cataluña hay más de 4.000 cooperativas y 1 millón de socios de cooperativas de consumo. Por ello, nosotros, el Partido Popular Catalán, proponemos mayor flexibilidad para las cooperativas, mayores posibilidades de disponer de capital por parte de las cooperativas y mantener, lógicamente, el necesario equilibrio entre inversores que aportan capital y trabajadores que aportan esfuerzo. Lo que no se puede es pensar, como ustedes intentan vender, que las cooperativas son infalibles. La cooperativa Mondragón, buque insignia de Bildu y primer hermano de su partido, la CUP, es una muestra de que las cooperativas, cuando están mal gestionadas, acaban en la práctica desaparición. O hablemos, por ejemplo, de la cooperativa de la aldea. Sin capital, señores diputados, difícilmente las cooperativas puedan desarrollarse. Sin flexibilidad, difícilmente las cooperativas puedan hacer frente a los importantes desafíos de una economía global. Y eso requiere también necesariamente de menos burocracia y de mayor conocimiento que tiene que ofrecer el sector público junto con las cooperativas a la sociedad para que la sociedad sepa las oportunidades que tienen las cooperativas. Este es el compromiso del Partido Popular Catalán con las cooperativas: más flexibilidad, mayor acceso al capital y más facilidades de constitución y de poder operar.
Por ello, me dijo también al conseller de Empresa y Empleo, el Partido Popular catalán estamos dispuestos a dialogar y a llegar consensos en el transcurso del trámite parlamentario de la Ley de Cooperativas para pues, favorecer las cooperativas en nuestra sociedad. Muchas gracias, señora presidenta, señoras y señores diputados. La paraula en nom del grup parlamentari de Ciutadans, la il·lustre senyora Inés Arrimadas. Gracias, señora presidenta, señor conseller, señores diputados, señoras diputadas. Bueno, yo voy a hablar de cooperativismo y de empresas cooperativas, que creo que era de lo que va la moción del grupo mixto. El sector del cooperativismo es un sector muy importante en la economía catalana. No creo que haga falta recordar algunos datos que se han comentado sobre lo que representa en el PIB de Cataluña, el número de empresas cooperativas que hay en las diferentes modalidades o el número de trabajadores que participan en estas empresas y, por tanto, se pone manifiesto la importancia que tiene el sector del cooperativismo, que creo que no siempre se ha tenido tan claro, ¿no?, la importancia de este sector en la economía catalana. Las empresas cooperativas tienen unas características muy relevantes. Son unas empresas, como ya se ha comentado aquí, que se rigen por unos principios de gestión pues, más participativos, más democráticos, que se ponen en valor sobre todo a la persona y no tanto al capital y que se rigen también por criterios de solidaridad y corresponsabilidad. Y además, pues que normalmente esas empresas persiguen unos fines, unos intereses que están pues vinculados a intereses generales, ¿no? Además de estas características, que ya de por sí pues son relevantes, se constata una realidad y es que las empresas cooperativas han soportado muy bien la crisis, sobre todo si lo comparamos con otro tipo de empresas. Las empresas cooperativas en el año 2013 pues han tenido unos datos razonables de creación de empresas y de aumento incluso del empleo. Además, son empresas que normalmente no se deslocalizan, están muy arraigadas en el territorio y, por tanto, los beneficios pues también se reinvierten en una mayor medida en el territorio en el que están ubicadas. Dicho esto, poniendo en valor las empresas cooperativas, también me gustaría dejar claro que no se deben criminalizar otro tipo de empresas ni otro tipo de formas jurídicas. No solo las empresas cooperativas tienen unos comportamientos éticos, no solo las empresas cooperativas persiguen unos fines de interés social y, por tanto, desde la defensa y el apoyo al cooperativismo, también nos gustaría dejar claro que no se puede criminalizar ni posicionar en una posición de superioridad moral a las empresas cooperativas respecto a otras formas jurídicas. Volviendo al cooperativismo, ¿en qué situación se encuentra el sector del cooperativismo? Pues a pesar de que hay datos mejores que otras formas jurídicas, pues tiene unas deficiencias importantes. Y hay una reivindicación muy clara del sector del cooperativismo desde hace muchos años y es que piden al Gobierno de la Generalitat una mejora de la normativa de las cooperativas, porque realmente es necesario mejorar la regulación del sector de las cooperativas. Y esto, por cierto, es una competencia de la Generalitat de Cataluña, de esas que a veces parece que aquí no tenemos nada que hacer. Bueno, pues esto sí que es una competencia de la Generalitat de la Cataluña, muy importante, y que durante muchos años viene habiendo una reivindicación del sector de que se mejore esa normativa y hasta ahora no se ha llevado a cabo. Recientemente se ha hecho un anuncio por parte del Gobierno de que ya se está trabajando en ello. Nosotros nos alegramos sobremanera y ya le avanzo que estamos absolutamente a favor de que se debata sobre este tema en el Parlamento y de que podamos llegar a algunos consensos. A nosotros nos gustaría que la nueva normativa de cooperativas permitiera una mayor flexibilidad a las empresas. Creo que las cooperativas siempre han venido denunciando que tienen unos requisitos muy rígidos para constituirse, incluso para cambiar de modalidad una vez constituidas. Piden, como todas las empresas, pero ellas también, menos burocracia.
Y otras cosas que también son importantes, por ejemplo, mejorar el análisis estadístico relativo al sector de las cooperativas, que a veces no responde a las necesidades, o integrarse en los espacios de participación junto con otros agentes sociales, que también es una reivindicación, aparte de una mejora de la financiación, etcétera. Por tanto, estamos a favor de que se mejore la normativa. Creemos que es necesario que se haga y que es competencia del Gobierno de la Generalitat. Nosotros, ante su anteproyecto, no estamos de acuerdo con algunas de las cosas que de momento están planteadas y vemos que hay elementos de mejora importantes, pero entendemos que se podrán mejorar y debatir durante el trámite parlamentario de la ley. Por tanto, respecto a la moción de la CUP, estamos a favor de los puntos en los que ustedes ponen en valor el sector de las cooperativas, indican algunas medidas para fomento de estas empresas, para apoyarlas, mejorar sus opciones de financiación, etcétera. Una cosa que nos parece muy importante, que nosotros hemos solicitado, y es que el cooperativismo debe ser la salida de muchas empresas que están en crisis y están a punto de cerrar. Los trabajadores de las empresas tienen que tener facilidades para, si lo desean, poder hacerse cargo de estas empresas o de las partes de las empresas que puedan ser viables y, por tanto, el Gobierno de la Generalitat tiene que favorecerlo. Y también un cambio de paradigma. No puede ser que a los emprendedores prácticamente como se les desaliente a formar una cooperativa, ¿no? Tiene que ser totalmente al contrario. Pero hay otros puntos en los que ustedes cierran demasiado los criterios en los que determinan unos porcentajes con los que a veces no estamos de acuerdo y preferimos debatirlo en el trámite parlamentario de la ley de cooperativas. Muchas gracias, señora presidenta, señor conseller, señores diputados, señoras diputadas. Per pronunciar-se sobre les esmenes, té la paraula el senyor David Fernández. Gràcies, presidenta. Molt ràpidament sobre les esmenes, com ja s'ha dit abans, agrair doncs, a la primera i la segona transaccionades amb Esquerra i amb Iniciativa en relació al suport de creació de noves cooperatives i també a un nou dispositiu de cooperació público-social en la dinamització de l'economia solidària. Cooperació público-social que no té res a veure amb la concertació público-privada que ens fa més a pensar en el passat. El punt 3, diputat Bonvehí, en relació a les tenències intermèdies, notareu que hem transaccionat i hem desglossat diferents punts per arribar als màxims consensos. El punt 4 respecte a les clàusules de caràcter social i ambiental, també transaccionada amb Iniciativa. El punt 5, que la millora la proposta d'Iniciativa en relació a que sigui l'ICF qui desplegui les inversions mínimes requerides. El punt 6 respecte a la sensibilització pedagògica. És veritat que també hem desglossat aquí amb Convergència respecte a l'Institut de Formació d'Economia Social. És veritat que plantegem un nou esquema, és a dir, que no sigui institucional, sinó que sigui també públic o social, que s'impliqui també el sector. El punt 7 respecte a Iniciativa també, perquè seguim reconeixent-nos en les cooperatives i no es desfiguri, i aprofitant el debat de la reflexió del senyor Bonvehí i de la senyora Arrimadas, hi ha altres fórmules empresarials. Hi ha la CCA, hi ha la CCL, hi ha la SAL, però el cooperativisme hauria de seguir sent o requereix sent el cooperativisme. El punt 8 en Convergència, les dues finals que milloren també d'Iniciativa i Esquerra, que els agraïm, i finalment algunes reflexions sobre el que s'ha dit. El senyor Fernández deia d'humanitzar el capitalisme, per nosaltres no és cap novetat, malgrat que alguns vulguin descobrir la sopa d'all, és un oxíromon, no? Humanitzar el capitalisme, per nosaltres la funció social és robar, matar i mentir, té més a veure amb la màfia, l'actual capitalisme, que amb Adam Smith. El senyor Amorós, que no esquivem el debat, ni molt menys, el que volem és que es faci amb el sector, com dintre d'una hora llegirem una declaració institucional de l'àmbit LGTB i s'ha fet amb el sector, volem que es faci igual. I també que no hi ha demandes del sector i menys en el sentit de desvirtuar el fet cooperatiu. I finalment també el senyor veia això, no? Que flexibilitzar, alterar, desvirtuar o desdibuixar la cooperativa, insisteixo, hi ha altres fórmules empresarials que es poden aprofundir i el que cal avui és que allò que ha funcionat bé no pervertir-ho i no contaminar-ho d'allò que avui ens ha portat a la crisi. Efectivament, i el senyor Amorós també jo penso que l'encertava, el cooperativisme, el fet econòmic cooperatiu és un refugi des de fa més de 150 anys, posa les bases d'un model econòmic, ètic, social i solidari i els fonaments avui d'una sortida alternativa a la crisi. La crisi passarà, però el problema és que hi haurà el paisatge devastat de la crisi i aquest és la millor alternativa per construir un futur més democràtic. I finalment, el senyor Coto diria que li regalaria la banalització del mal de Hannah Arendt, però seria una mala inversió de capital.
I, finalment, només li demano empara a la presidenta per parar-me amb una frase de Kant que deia que no discuteixis mai amb la idiotesa humana perquè t'hauries de posar al seu nivell. Gràcies.